Benvinguts a una nova edició de l'e-Engine Podcast, el programa que s'acosta al món de l'enginyeria i la tecnologia a casa vostra. E-Engine Podcast. L'altra forma de veure l'enginyeria. Amb el suport d'Enginyers Garraf Penedès. Doncs avui parlem de tecnologia, no de la banda de l'enginyeria dedicada amb la tecnologia, sinó que parlem de tot allò que afecta a molts mons de la tecnologia, que és la prevenció de riscos laborals. I avui parlem bàsicament amb el Rafa Segovia, que és un psicòleg i tècnic de prevenció de riscos laborals, i que intervendrà d'aquí molts pocs dies a lo que serà el RISCAT, el Congrés de Riscos Laborals. Saludem ja al Rafa Segovia. Rafa, benvingut. A veure que no et sentim. Hola, Rafa, benvingut. Bon dia, Xavi, un plaer. Gràcies per estar aquí amb nosaltres, per compartir amb nosaltres aquesta estona amb aquest podcast que dediquem a parlar de tecnologia, i en aquest cas parlem algo que va molt lligat amb la tecnologia, perquè qualsevol món de l'enginyeria, de la construcció, de les instal·lacions, va molt lligat amb la prevenció de riscos laborals. Com et dèiem, el Rafa Segovia és psicòleg i tècnic de prevenció de riscos laborals i farà una ponència al RISCAT que es diu Impacte psicosocial de la Covid-19 en els treballadors. Aquest any ha estat un any molt complicat, no? Molt intens. Sí, veritablement que sí, perquè la presència o l'erupció de la Covid a grans trets podríem dir que ha generat un entorn d'incertesa, ja sigui a nivell econòmic, a nivell sanitari, a nivell social, a nivell personal, a nivell d'organització i producció o de prestació de serveis, i que això ha donat lloc a unes derivades a nivell personal, com poden ser persones que s'han vist impactades a nivell de salut mental. Per exemple, gent que se sent més insegura, gent que no sap com abordar, gent i organitzacions que no saben com abordar la situació, perquè la Covid compleix amb una sèrie de característiques que actuen com un estressor. Al cap i a la fi hem estat exposats a un estressor extern a nivell social, amb un agent biològic que era novedós, un agent que no sabíem com evolucionaria, era difícil veure com predir d'alguna manera la seva evolució, i sobre la qual jo penso que de forma global podíem compartir que no teníem control sobre la situació i era percebut com una amenaça. I enfront d'aquesta situació se generen sentiments d'inseguretat que poden, si no es gestionen d'una forma adequada, amb el si de les organitzacions, fer cristal·litzar d'alguna manera certes modalitats de violència laboral. Quin ha estat el punt, diguem-ne, més conflictiu, on hi ha hagut més problemes amb les empreses pel que fa a la Covid? Evidentment, cal dir que l'impacte que ha tingut, al meu entendre, l'erupció de la Covid, d'aquest agent estressor, no ha estat el mateix en totes les organitzacions. De fet, ens podem trobar que hi han hagut organitzacions que han crescut en la seva activitat i hi han hagut organitzacions, empreses, que també cal dir que han reorientat la seva activitat, han deixat de fer el que estaven fent i han començat a fer d'altres productes, oferir d'altres serveis per mantenir-se. Però sí que és veritat que en molts casos, o a la majoria dels casos, les empreses s'han vist obligades a reorganitzar les seves formes de treballar o de prestar un servei i és molt emblemàtic i ha estat molt estès la modalitat de treball a distància, o sigui, el teletreball. També és veritat que formes més greus o impactes més greus han estat les empreses que s'han hagut d'acollir expedients de regulació, temporals d'ocupació, que han hagut de reduir plantilla i, evidentment, empreses que, per desgràcia, s'han vist obligades a tancar. Però poguéssim dir que la Covid, de forma general, ha estressat el nostre entorn. Per tant, l'esforç, poguéssim dir, que han de fer tant les persones com les organitzacions és més alt i això ha tingut unes conseqüències. Cap a on podia o estarà enfocada la teva ponència? Cap a on estarà enfocada? Mira, justament, Xavi, la meva ponència volia tractar justament un dels riscos als quals estem exposats les persones amb el decurs de la nostra activitat professional, que és el risc associat a la violència laboral. I en concret, amb una modalitat específica
de violència laboral, que seria l'assetjament laboral en qualsevol de les seves formes de manifestació. És a dir, el que seria l'assetjament psicològic o el mobbing, que segurament tots hem sentit parlar d'ell, l'assetjament sexual, l'assetjament per raó de sexe i o gènere o d'altres modalitats discriminatòries com podien ser per edat o podien ser per ètnia, lloc de procedència o conviccions ideològiques X o creences religioses. És molt important... Digues. No, llavors la idea és justament fer una reflexió sobre aquest fenomen, veure quin és l'impacte que ha tingut a nivell organitzatiu i a nivell psicosocial pels treballadors i treballadores, i a partir d'aquí la idea és, després de fer aquesta reflexió, fer una proposta o oferir una proposta de mesures tant des del vessant preventiu com des del vessant, poguéssim dir, correctiu. Rafa, existeix molta incidència de la violència laboral? Hi ha molts casos de violència laboral? Sí, mira, si agafes, tot i que no té, si agafem estadístiques oficials, en concret de la 6a enquesta de condicions de treball a nivell europeu, que estan publicades a l'any 2017, si suméssim les diferents modalitats de violència, és a dir, violència física, amenaces, assetjament, intimidació o ofenses verbals, doncs estarem al voltant d'un 19% d'exposició. Però que aquest increment, aquests percentatges s'incrementen, per exemple, amb el sector serveis i també amb el sector del sanitari, de la salut. Per què? Perquè en molts casos hi ha molta interacció, evidentment, amb usuaris, usuàries, clients, que poden actuar com a subjectes actius d'aquesta violència. Perquè és important entendre que la violència laboral no és només la que es dona entre els propis integrants de la pròpia organització, entre ells mateixos o elles mateixes, sinó també la violència pot venir donada per persones, d'alguna manera, que són usuàries d'aquesta organització, d'aquest servei. O sigui, és un risc, poguéssim dir, greu, és un risc significatiu, present, i també cal dir que no se fa un abordatge integral, no es fa un abordatge adequat. Penso que els abordatges que es fan són parcials. I es van solucionant aquests casos de violència laboral? Doncs depèn. Mira, això depèn. Depèn, perquè la casuística és molt diversa. De fet, hi ha molts casos, i si concretem, per exemple, amb els casos d'assetjament laboral, molts casos que ni tan sols en moltes ocasions són denunciats internament a les organitzacions. Per tant, és veritat que els casos que es denuncien, i no puc fer una generalització perquè, evidentment, cada empresa és un món, però sí que és veritat que de vegades no es fa l'afrontament o no se fa un afrontament o una intervenció sistematitzada, rigorosa i objectiva. No es fa. Doncs de la violència laboral parlarem a la ponència que farà el Rafa Segovia, que si no recordo malament és el primer dia, el dia 6 a 3:15, serà online i per tant ja sabeu que us podeu connectar de forma molt fàcil entrant a arriscat.cat, us connecteu, tindreu l'enllaç i a partir d'allà podeu parlar també si hi ha alguna preguntes pel Rafa. El Rafa també ha publicat una guia pràctica de 25 pasos para abordar las denuncias internas por acoso en el entorno laboral. Sí. Sí. És una guia pràctica que es pot trobar fàcil. Perdó? Sí, és una guia pràctica que està al mercat i que es pot trobar, no? Sí, està publicada. És veritat que la guia la venem per la nostra web, no està a llibreries perquè és una guia tècnica, no és una guia divulgativa, poguéssim dir. Va molt orientada, per tant, és veritat que aquelles persones que vulguin adquirir-la han de fer-ho mitjançant la nostra web, que seria psicosocial.cat. I és una guia pràctica i justament dona resposta a, Xavi, això que et volia comentar, que estava comentant abans, de que no fem un abordatge d'una forma efectiva sobre les denúncies internes per assetjament. Tu veus, és a dir, generalment quan hi ha una denúncia interna, hi ha algunes organitzacions, i depenent també del tamany, evidentment, de l'estructura que tingui aquella organització, doncs s'han creat unes comissions que són les encarregades d'investigar. O sigui, s'han designat algunes persones encarregades de fer la intervenció sobre aquell fet denunciat. Però què ens hem trobat? Que designes a una sèrie de persones que han de desenvolupar una sèrie de funcions, però no va lligada en molts casos amb la capacitació, amb la formació
de com fer-ho. Per tant, tens persones que han de gestionar una situació, han de donar resposta a una situació sense el coneixement necessari per poder fer. D'acord? I aquesta guia vol intentar respondre, vol guiar, vol orientar a totes aquelles persones que participen en els processos d'investigació justament a fer investigacions sistematitzades, objectives i rigoroses. Per tant, pel que dius, falta formació per solucionar aquests temes, no? Sí, molt. Però també cal dir, a banda que falta formació, i és obvi que falta, de fet, part de la nostra activitat professional és formar a integrants de comissions perquè justament puguin fer la seva feina, però també cal dir que, clar, que el fenomen de l'assetjament, tot i que hem sentit parlar moltes vegades, en moltes ocasions, d'aquest fenomen, tampoc està ben acotat, tampoc està ben definit. I de vegades la indefinició d'un fenomen fa també que sigui més complicat fer l'abordatge del mateix. Aquest assetjament, tant amb empreses grans i petites, és més fàcil de solucionar amb grans empreses que amb pimes? No ho crec. No crec que depengui del tamany. No crec que depengui del tamany. Depèn en molts casos més del grau de competència. És a dir, és veritat que una gran organització, de gran tamany, doncs tindrà persones segurament més formades que una pime, o fins i tot, més que una pime, una micro. D'acord? Una microempresa. Difícilment les microempreses tenen protocols d'actuació. Si tu a la teva organització sou 10 persones o 8 persones, esperar que tinguis d'aquestes 10 persones una persona competent, capacitada per gestionar això és utòpic, al meu entendre. Però quan justament hi ha aquesta mancança, sobretot a les micro, més que a les pimes, hem de recórrer, evidentment, als serveis de prevenció de riscos laborals que assessoren amb aquestes organitzacions. D'acord? Això és molt important, recórrer a aquelles entitats que estan especialitzades justament per ajudar a les organitzacions que no tenen prou recursos a gestionar aquest tipus de riscos que són tan específics. Doncs ja ho sabeu, teniu al vostre abast aquest 25 passos per abordar les denúncies internes per a l'acoso en entorn laboral, que l'ha escrit el Rafa Segovia, que el tindrem el dia 6 al RISCAT, i només em queda donar-te les gràcies i ens veiem, si no passa res, el proper dia 6. Molt bé, Xavi, doncs un plaer d'haver compartit aquesta estona amb vosaltres. Gràcies, Rafa, ens veiem, fins ara. Molt bé. Doncs per la nostra banda res més, ens tornem a trobar, si no passa res, amb la propera edició de l'E-Engine Podcast. Fins la propera. Adéu.